Ens trobem al centre comercial La Maquinista, la inauguració d'una nova botiga de bolsos. La novetat és que és un grup d'empresaris catalans que decideixen tirar endavant amb un negoci. Estem amb el Jordi Vella, ell és un dels gerents, una de les persones joves, emprenedors d'aquí, de casa, que obriu un nou negoci a Barcelona, en aquest, eh, concretament la, al centre comercial La Maquinista, oi? Sí, bueno, més que obrir, a part d'obrir una botiga aquí a La Maquinista, el que hem fet és crear una marca de bolsos i complements, que és Bisú, i creant tota la marca, el que hem obert són sis punts de venda a Catalunya i un dels quals aquí a la maquinista que és el que inaugurem avui. Bolsos, quan pensem en bolsos normalment ens venen al cap doncs, tots aquests negocis evidentment asiàtics, de gent que, bueno, impulsa bolsos a bon preu. Vosaltres heu aconseguit ser una empresa marca catalana, Visu, oferim preus eh competitius. Preus molt competitius i disseny propi. El disseny és l'equip de disseny està aquí a Catalunya, a Sant Cugat, que és on tenim les oficines i és disseny completament nostre és a dir, que compteu amb un equip de gent d'aquí de la Terra eh, que aposta per fer disseny modern, eh, pensant en, en l'estil que a tots ens agrada aquí a, a, Catalunya. Sí, és a dir, el nostre objectiu és oferir bolsos de tendència de les tendències i del que es porta i de la moda a un preu assequible i per això el que fem és dissenyar-ho aquí seguint les tendències del moment, tant d'aquí com de la resta d'Europa. Sou un equip jove? Sí, bastant jove, com, com tot l'equip de ventes doncs són noies joves, i a les oficines també tots són molt joves, o sigui que és un projecte jove. És un projecte jove en un moment difícil, això vol dir que hi ha ganes, penseu vosaltres que sou joves empresaris, hi ha ganes, eh, tot i la crisi, de començar nous negocis, d'obrir via, de que el segell català a nivell empresarial doncs, tingui presència. Sí, i necessitem bones notícies, no? i això doncs, és una bona notícia, i quanta més gent s'animi a fer coses d'aquestes, doncs, més bé anirem tots. Quantes botigues teniu? Tenim sis botigues ara. Totes a, fora de Barcelona, a Barcelona tenim el centre comercial La Maquinista i el centre comercial Esplau, i fora de Barcelona tenim a Girona, Terrassa, Reus i Vilanova. Quin és el secret, penses tu, d'un bon bolso? El secret d'un bon bolso, que sigui pràctic i que reflecteixi la personalitat de la dona. És el que busquen. Home, hi ha una cosa que és certa, que les dones, tot i la crisi, ens encanta comprar-nos bolsos, oi? Oh? Penso que és un dels complements estrella eh, a l'hora de, de, sortir de compres, no? Sí, més si són bolsos pensats per, la, per dones, per les dones, en els seus gustos, les seves utilitats, i a més estan a un bon preu, i per tant són, són un carmelet. Construir, fabricar bolsos aquí a Catalunya és difícil parlant, com dèiem ara fa un moment, amb aquesta competència tan forta, tan difícil, asiàtica, que s'instaura també a Espanya i que, i que és una competència molt important. Sí, bueno, el que nosaltres intentem amb el disseny propi d'aquí doncs, és doncs, marcar la diferència en el disseny, no? poder oferir productes de disseny de qualitat i que reflecteixi realment que siguin diferents que és, i crear marca. Creem marca, al final estem creant Bissú i volem que Bissú doncs, es relacionem amb una marca de moda i de bolsos i complements. Penses tu que hi ha algun secret, alguna recepta per unir allò del bueno, bonito i barato, aquests tres ingredients? Imagino que s'han de fer molts números, no? S'han de fer números i s'ha de tenir els peus a terra. Intentem, en quant a oferir coses, oferir el que valora el client. El que no valori el client, doncs no, no ho oferim. I, per tant, intentem adaptar-nos al que vol. Si diem Bissú, de què estem parlant? De quin estil de dona? Aquí veiem un exemple, hi ha dones de tot tipus, dones més joves, dones més grans, més arreglades, dones més informals... Sí, al final, com tots els bolsos i complements, intentem ser bastant transversals, és a dir, pensem que un mateix bolso pot ser portat per dones diferents, depenent del vestuari que portin, i per tant el resultat seria diferent. És a dir, volem que un mateix bolso pugui ser combinat en situacions i persones diferents. Si busquem un públic femení, transversal, de totes les edats i totes les, les, zones geogràfiques. Quin és el material estrella a l'hora de fabricar bolsos avui dia? Doncs no, nosaltres estem fugint una mica del que és pell i imitació de pell i estem innovant en productes com el feltre, com el neoprè, com el nylon, com el material més tècnic i aquests són els bolsos que a més estan agradant perquè són els més diferents de, de la resta. Canvia moltíssim la moda dels bolsos, és molt ràpida? Home, canvia. <laughs> I hem d'estar al dia i cada, i cada col·lecció no farem coses noves. Teniu també presència a internet, oi que sí? Tenim botiga online i presència online de marca, tant a web com a Facebook, com blogs, etc. Doncs farem una cosa, farem una ullada també a la pàgina web, farem també un tomb per la, per la botiga, per aquesta botiga nova que tenim a Barcelona, al centre comercial La Maquinista. El fet d'obrir botiga a un centre comercial, penseu que és estratègicament importantíssim? Ens dona visibilitat, ens dona un centre comercial com La Maquinista, amb 18 milions de visitants l'any, doncs és, és un punt important on podíem estar eh, els joves que formeu aquest equip, eh, aquest jove grup d'empresaris, de, eh, amb ganes, amb força, eh, motivats eh, amb aquella paraula que ens diuen ara i que està tan de moda, que és aquella paraula de reinventar-se i de ser innovador. Sí, bueno, de, de ser innovador i d'oferir coses que agradin, coses que s'adequin als moments, és a dir, creiem doncs, que, per exemple, abans la gent es podia gastar 100 euros en un bolso i ara potser volen un bolso igualment maco, igualment bonic, de tendència, però per 25, i és el que oferim. Doncs moltíssimes gràcies per aquestes paraules. També molta sort amb aquest negoci nou que comenceu. Sou un exemple de com els joves es poden reunir, crear un nou negoci, tirar endavant, anar obrint mica en mica botigues i, sobretot, i el més important, fer nom, oi que sí? Volem fer nom, volem fer marca i volem fer ciutat i país. Estan molt bé aquests bolsos de moda d'aquestes marques tan conegudes, però Vissu, a partir d'ara, és moda catalana, també. Oi? Això esperem. Gràcies. Gràcies.